Bon dia i benvinguts al primer acte d'apertura del curs acadèmic dels Amics de la Catedral amb el que respecta als actes culturals i visites i viatges, que també tenim viatges preparats. Moltes gràcies per venir, especialment als representants de l'Ajuntament de Tarragona, perquè crec que avui la conferència que donarà intentem que desperti les consciències d'una joia que tenim a Tarragona i que està d'alguna forma col·locada entre dunes, que és Cala Ardiaca. La doctora Liaño ens explicarà la joia que tenim i espero que d'alguna forma es despertin les consciències de que això és algo que tenim de fer tots els tarragonins i especialment a l'Ajuntament. Respecte al programa d'activitats del curs acadèmic, Joana Virgili ens ha preparat un menú que no pot ser més interessant i tenim pràcticament tots els mesos alguna activitat. Algunes les repetim d'una manera recurrent perquè veiem que hi ha un interès. Per exemple, la pujada al campanar la fem cada any i cada any és un tema interessant. També tenim les festes clàssiques de Nadal i Corpus. A Nadal amb els petits i amb els avis fem activitats. Els avis ensenyen la catedral als seus nets, que són un dia interactiu amb moltes activitats pels nens i en definitiva el que intentem és crear aquest interès entre la infància i la joventut per la nostra catedral. És a dir, la cosa que no es coneix no es pot estimar. Així que nosaltres pensem que donar a conèixer la catedral perquè després la puguin estimar. Aquest és una altra activitat. També vam iniciar l'any passat una altra activitat que pensem que sigui recurrent, com és una que es diu de catedral a catedral. L'any passat vam anar a visitar la catedral de Barcelona, enguany tenim intenció de visitar la catedral de Tortosa. Ja ho tenim tot organitzat perquè sigui així. Altra activitat que està orientada també a la mainada és l'Enconvalla, és a dir, el Corpus. Aquí també fem activitats didàctiques. Els crios, els col·legis, venen durant la setmana de Corpus diferents escoles i els expliquem el significat del Corpus Christi, cosa que malauradament a les escoles no ho fan. Així nosaltres intentem, tot jugant, donar una idea del que significa el Corpus. Aquestes són les activitats més recurrents. També tenim una a l'estiu, que són un concerts, el que diem concerts al claustre, i fem dos concerts, i aquest any també pensem tenir els concerts. Encara no estan prou lligats del tot, per això no està al programa, però pensem fer aquests dos concerts que han tingut a les darreres edicions molt d'èxit i han vingut gent realment important. Així que, repassant una mica totes les activitats que farem aquest any i sense allargar-me massa perquè l'important avui és parlar de Cala Ardiaca, avui començarem amb la doctora Emma Liaño amb aquesta activitat, amb aquesta conferència sobre Cala Ardiaca. Després també volem recollir les experiències de Monsenyor Miquel Barberà. Ell ha sigut tota una vida dedicada a la arxidiòcesi amb moltíssimes experiències i aquestes experiències se les vol fer compartir amb nosaltres en una altra conferència que tindrem el 21 d'octubre.
el Monsenyor Miquel Barberà ens parlarà de la seva vida diocesana. La sortida aquest any de catedral a catedral la volem fer, com he dit abans, a la catedral de Tortosa, aprofitant, veurem el Museu Diocesà, tot amb guies especialitzats i coneixedors de locals de l'entorn. La pujada del campanar l'ha programat pel novembre, el 25 de novembre. Després, una altra de les coses que també són recurrents des de fa 4 edicions, aquesta serà la cinquena, si no recordo malament, que és els relats de la catedral de Tarragona. Això també va dedicat als joves, des de primària fins a batxillerat, i fem un concurs de relats que també és molt interessant, és la manera de que també els joves prenguin consciència de el que tenim a Tarragona com a edifici més important, que és la catedral. Edifici pel qual està fent tot per el qual va ser edificat, és a dir, dedicat al culte. No tots els edificis emblemàtics de Tarragona fan per el que van estar programats. El dels avis ensenyant la catedral als seus nets, també ho he comentat. També farem el Museu Diocesà de la Catedral de Tarragona, de la mà d'Andreu Muñoz. El Museu Diocesà està contínuament en renovació. Ara s'ha inaugurat recentment pintures gòtiques. Totes aquestes les veurem de la mà de la persona més coneixedora de tot l'entorn, que és el seu director, Andreu Muñoz. També farem una tradicional calçotada, aprofitant, i abans, a més, que és la casa de pairal de la calçotada, anirem a Valls i veurem la capella del Roser, i després farem la calçotada de Germanó entre els socis. També és una activitat que ha tingut molt d'èxit. El retaule de la Mare de Déu de Montserrat també és un retaule magnífic, que està d'alguna forma parcialment a Tarragona i l'altra part està al Manac. La part de Tarragona és una joia que està també una mica amagada en una capella, i se la il·luminarà la Sofia Mata, exdirectora del Museu Diocesà. Després tindrem una conferència de la doctora Francesca Espanyol sobre el sepulcre de Joan d'Aragó, altra de les joies que estan dins de la catedral de Tarragona. La mina de l'arquebisbe també és una novetat, i penso que és interessant. Vindrà una persona molt qualificada d'EMATSA per explicar-nos com portava l'aigua a Tarragona i quin és el paper d'EMATSA. Encara estan portant aigua a Tarragona per la mina de l'arquebisbe, o sigui que és també d'actualitat. Després vindrà la doctora Isabel Redà, una gran especialista en el món romà, i ens parlarà de les peces romanes que hi ha al Museu Diocesà. Això serà al maig ja, ja ens posem al maig i farem el Corpus, com he comentat abans, i el juny, que acabarà el curs acadèmic d'alguna forma, la catedral com a espai de memòria i els arquebisbes del segle XIV, i això s'ho donarà una gran historiadora com és la Marta Serrano, que està avui entre nosaltres. Així que acabarà amb les nits de música al claustre a l'estiu, i aquí s'haurà acabat tot el programa d'activitats, que penso que és dens, però molt interessant i molt engrescador. Així que
per mi acabo aquesta, la meva petita intervenció per donar pas i no robar temps a la doctora Emma Liaño. M'he deixat un. Bé, la Joana, que és la que ho ha fet, me diu que m'he deixat un. I digue'm si m'he deixat. Ah, l'escriptura, sí, sí. Sí, l'escriptorium, que és l'evolució de l'escriptura hasta l'edat mitjana. També interessant, també ha de ser molt interessant. Així que això és tot.